Bona tarda. Passo a presentar una nova metodologia dissenyada pel Centre d'Innovació del Transport, el CENIT, en relació a la definició de xarxes de transport públic. I a més del model que hem desenvolupat, us presentarem un cas concret d'estudi que ha estat dissenyar una nova xarxa d'autobusos per a la ciutat de Barcelona. Parlem de xarxes de transport públic a nivell urbà. Com s'ha comentat ja, les ciutats han sofert un creixement important en el nombre de viatges que ha portat a uns nivells de congestió bastant insostenibles degut a l'ús excessiu del vehicle privat, que és veritat que es preveu que millori des d'un punt de vista la seva eficiència energètica o mediambiental, però no està tan clar que pugui millorar els seus problemes de consum ineficient de l'espai i llavors solucionar els seus problemes de congestió actuals. Davant d'això, considerem que una peça clau per l'eficiència de la ciutat és apostar pel transport col·lectiu i aquest s'ha d'intentar vendre des d'una perspectiva de servei, o sigui, aconseguir que l'usuari es decanti per ell perquè la seva oferta és atractiva. Per això hem de garantir una bona cobertura temporal, una bona cobertura espaial i una velocitat comercial competitiva amb altres modes. El model que nosaltres hem desenvolupat es fonamenta en els models continus que, com a breu resum, es consisteixen en dissenyar un esquema de xarxa simple, fàcil de definir en base a un nombre de variables de decisió, un nombre acotat de variables de decisió, a partir de les quals caracteritzem tant els costos de l'operador com les prestacions que rep l'usuari. D'aquesta manera, a través d'aquest model analític, cercarem els valors òptims de les variables de decisió en el cas d'estudi concret i un cop tinguem la solució teòrica idònia i com a última part l'adaptem a una xarxa viària real. El model que nosaltres hem desenvolupat com a esquema de xarxa es fonamenta en un esquema híbrid, que és la combinació del model de l'esquema mallat desenvolupat pel Holroyd als anys 60, al centre una malla on a través d'un conjunt de corredors verticals i horitzontals concentrem els fluxos i passem dels esquemes actuals amb un gran nombre de línies que ens porten de manera directa de molts punts a molts punts a un esquema en què a través d'una transferència podem anar a qualsevol punt de la xarxa a qualsevol altre. Implica costos importants de cara a l'operador, doble cobertura de xarxes. I per una altra banda, a la perifèria acotem els costos de l'operador, en contrapartida encarirem els de l'usuari i oferirem un servei ramificat on a partir dels corredors que surten de la malla anem servint la zona perifèrica. Les variables de decisió del model han estat l'interval de pas, l'espaiament entre parades i entre línies i el rati entre l'espai mallat i l'espai i el conjunt del territori estudiat. I els paràmetres d'entrada, això, dimensions de la regió d'estudi, la demanda, que com a hipòtesi s'ha considerat uniforme al llarg del territori, velocitats de circulació, costos o temps en parada que implica el mode de transport en qüestió. Un cop tenim l'esquema i les variables de decisió, el que hem fet és desenvolupar una funció objectiu en què incloem els costos de l'operador i els costos de l'usuari, els costos d'operador, longitud d'infraestructura, costos d'operativa, de quilometratge, de vehicles funcionant per hora punta i, per una altra banda, els de l'usuari, accés, espera en parada, temps en vehicle i, sens dubte, també hem de tenir en compte el fet d'haver de fer transferències, el fenomen de la transferència com a peça clau per l'èxit d'aquestes estructures. La funció objectiu el que buscarà és minimitzar els costos globals del sistema, fer un balanç entre els de l'usuari i de l'operador, sempre restringint els seus resultats a una sèrie de condicionants com pot ser el rang de valors que hagin de tenir les variables de decisió, que l'ocupació màxima del vehicle no superi la seva capacitat o altres com pot ser que el nombre de corredors de la xarxa no superi un determinat llindar, per exemple. Aquest model l'hem aplicat a la ciutat de Barcelona, una ciutat on, per les seves característiques urbanes, l'Eixample Cerdà, la seva aplicabilitat, l'adaptació de l'esquema a la realitat és bastant viable i on predomina el metro com a mode de transport col·lectiu, el metro, que és ràpid, ofereix una bona velocitat comercial a costa d'estar lluny de vegades de l'usuari, sobretot en determinats indrets de la ciutat,
i una xarxa d'autobusos molt extensa, amb falta de jerarquia, redundant i amb unes prestacions en relació a la velocitat comercial una mica o bastant deficients. Davant d'això el que proposem era desenvolupar una xarxa intermitja que es pogués apropar a l'usuari però no al cost en relació a la velocitat comercial que implica l'autobús actual. I proposaven una xarxa d'autobús d'altes prestacions. Aquí són els paràmetres d'entrada considerats a l'hora d'aplicar el model, vinculats a la ciutat, amb 45.000 usuaris a la punta, vinculats al mode de transport, la seva màxima velocitat comercial, que fos similar al que té el cotxe avui a Barcelona. La velocitat del vianant varen considerar 2 km per hora, reduint l'estàndard de 4 a 4,5 perquè el cost d'accés sempre es percep de manera més negativa, i altres aspectes com restriccions amb l'operativa, no permetre intervals inferiors a 3 minuts, i un nombre màxim de corredors a 11. Aquesta qüestió va ser perquè, com que volíem desenvolupar una xarxa de transport públic d'altres prestacions, apostàvem perquè tota la seva longitud fos desenvolupada amb espai segregat de circulació. I això implicava treure l'espai al vehicle privat. Per no incrementar en accés els efectes de ja la congestió pròpia que té el vehicle privat, vàrem acotar aquest desenvolupament a un nombre total de 11 corredors. La xarxa estudiada vàrem primer analitzar diverses configuracions de malla, la completa on tota parada era parada de transferència, o altres configuracions on anaven suprimint línies sense suprimir parades, o sigui, ens permetia donar més accessibilitat al sistema, apropar-nos a l'usuari sense realment incrementar els costos de l'operativa. I analitzant les diferents tipologies va sortir que l'òptima era una xarxa semialternada on suprimien una de cada dues línies verticals en relació a la completa, que oferia un cost unitari de sistema més baix. A més, si ens fixem en l'ocupació dels vehicles, la que millor aprofitava el nombre de vehicles que posàvem en funcionament. Un cop teníem l'estructura òptima idealitzada, el que fèiem era aplicar-la a la ciutat de Barcelona i més o menys les variables de decisió del model teòriques i les reals quadren, són bastant similars. I un cop ja vàrem tenir dissenyada la xarxa d'abusos per la ciutat, vàrem validar aquest model, vàrem fer una comparativa entre les prediccions que obteníem del model amb demanda uniforme, amb simulacions on consideràvem aquesta demanda també uniforme i després un escenari on adaptàvem a la demanda real de la ciutat, on el centre té molta més predominància que la perifèria. I des del punt de vista de l'usuari, les divergències no van més enllà en torn al 10%. Sí que és veritat que si la demanda era no uniforme, la distància recorreguda disminuïa, perquè el centre també els viatges perifèria decreixien, però bé, els errors estaven al voltant del 10% i en relació als costos que implica sobre l'operador, l'adaptació va implicar més longitud de xarxa, però el cost d'operació horària no varia més d'un 7%. I després una altra comparació va ser el sistema actual que tenim amb bus convencional o amb tot el sistema, amb bus més a modes ferroviaris, amb un sistema jerarquitzat, amb un sistema integrat, amb la introducció d'un bus d'altes prestacions. El que vàrem fer era reduir el servei del bus convencional, retallar línies i vehicles, i aquesta flota utilitzar-la per servir el bus d'altes prestacions i que el cost de la seva implantació no fos tan important. I la mateixa introduint els models de transport ferroviaris. Si comparem l'escenari B1 amb el B3, o sigui, el bus convencional actual amb la introducció de la xarxa d'altes prestacions, veiem que millorem la velocitat porta a porta, reduïm els temps de viatge a costa d'incrementar els temps d'accés, però millorant la cobertura temporal i reduint els temps en vehicle. Si introduïm els modes ferroviaris, també es veu una millora, s'observa una millora, no tan gran, perquè també el mode que estem introduint ara, els modes ferroviaris ja tendeixen a allunyar-se de l'usuari per oferir-li una millor velocitat comercial. I des del punt de vista de l'operador, reduïm els costos d'operació horaris. Dos aspectes a comentar també. El tema de la velocitat comercial, considerem que és un tema molt rellevant per l'èxit del transport públic. Espai segregat, coordinació semafòrica, ja que la velocitat comercial acaba millorant tant un actor de la mobilitat col·lectiva com és l'usuari, redueix els temps de viatge, com l'altre actor, l'operador, redueix els seus costos.
I en relació al tema dels corredors, de la limitació de corredors que vam imposar 11, quan segreguem espai pel bus li retallem el vehicle privat. Llavors una de les coses que estem estudiant des del CENIT en els últims mesos ha estat com avaluar aquesta reducció d'espai, introduint a la funció objectiu abans mencionada els costos sobre els usuaris del vehicle privat. A través del ja comentat macrofonament Geldarem avaluàvem els costos d'aquests usuaris i ens sortia que l'òptim social, com l'hem anomenat, eren al voltant dels 15 corredors. Hem estat una mica conservadors en la xarxa inicial dissenyada. El paràmetre que influïa era aquesta restricció. Sense restriccions el sistema anava a 23 corredors, però si analitzem l'òptim social que hem obtingut estem més a prop, encara que quedant-nos pel costat de menys corredors, que els 23 que donava la formulació en un primer moment. I un comentari que si analitzem els efectes que tenen els paràmetres d'entrada veiem que si mantenim la resta constants els seus efectes són bastant despreciables o insignificants, perquè amb més demanda variava una mica les variables de decisió però no de forma important. I per concloure, hem desenvolupat un model que considerem que amb poques variables de decisió o amb el tractament d'un volum de dades acotat dona uns resultats raonablement precisos. L'esquema proposat és un esquema que cerca facilitar l'operativa, millorar la lectura de xarxa, poder explotar millor els recursos i aprofitar-se millor de l'oferta que tenim, passant d'usuaris que són usuaris d'una línia a usuaris d'un sistema global, d'una xarxa. És important adequar una adequada gestió de l'espai, optimitzar, aprofitar la millor manera l'espai destinat a la mobilitat motoritzada, l'espai donat al vehicle privat i al transport col·lectiu, millorar velocitats comercials i també la jerarquització del servei. Tenim una demanda heterogènia, una demanda diversa, i llavors n'hem d'oferir com a oferta tipologies de serveis diferents per subsanar totes aquestes necessitats diverses. I això és tot, gràcies.